Bon dia a tothom, soc Marc Font, enginyer de boscos d'Andorra Recerca i Innovació i juntament amb el Marc Bons, director de la mateixa institució, ens agradaria compartir amb tots vosaltres algunes reflexions al voltant dels boscos i la seva interacció amb els riscos naturals. Fent-ho, això sí, des d'una perspectiva dels reptes que suposa la incertesa del futur en un context de canvi climàtic. Per contextualitzar l'estat de la qüestió, voldríem en primer lloc fer referència al recent informe presentat pel Grup Intergovernamental d'Experts sobre Canvi Climàtic, on s'evidencia clarament que el canvi climàtic ja és una realitat irrefutable. L'informe conclou que, a menys que les emissions de gasos d'efecte hivernacle es redueixin de manera dràstica, immediata i a gran escala, limitar el calentament a vora 1,5 o fins a 2 graus centígrads serà un objectiu pràcticament inassolible. En aquesta situació, aleshores, és raonable començar a assumir els possibles impactes locals i a repensar les mesures de mitigació dels nostres boscos. En aquest sentit, l'informe de l'OPCC sobre els impactes i vulnerabilitats del canvi climàtic als Pirineus estima, en terme mig, un augment de la temperatura d'entre 4 a 7 graus centígrads d'aquí a l'any 2100. Per tant, podríem assumir aquesta tendència creixent de la temperatura, que, sigui de l'ordre que sigui, comportarà un augment de la sequera estival, o, el que és el mateix, un estrès hídric marcat en els nostres boscos. En aquest sentit, podríem arribar a pensar que ja comencem a percebre aquests esdeveniments extrems, com ha sigut l'episodi recent amb aquesta onada de calor que hi ha hagut fa pocs dies, on s'han assolit temperatures històriques arreu del Pirineu. Aquest canvi en les condicions físiques derivades del canvi climàtic també tindran les seves consideracions o implicacions en les condicions biòtiques. Així doncs, a grans trets, podem parlar d'un augment del límit forestal o del timberline, amb aquest augment progressiu del bosc en alçada, un canvi en la composició i estructura dels boscos que actualment coneixem, tendint a una mediterranització d'aquestes estructures i de la composició dels boscos, una disminució de la vitalitat de les forests actuals, amb la conseqüent pèrdua de la seva resiliència a reponer-se davant de pertorbacions antròpiques o naturals, i en conclusió, un increment de la vulnerabilitat dels boscos a les pertorbacions naturals. En quant a les pertorbacions naturals, el canvi climàtic, fonamentalment al Pirineu, portarà associat un increment dels períodes de sequera i dels fenòmens extrems, un augment de la vulnerabilitat a les plagues i les malures forestals i, sobretot, un augment de la interacció entre les pertorbacions naturals i l'efecte cascada d'aquests. De fet, parlem que els boscos són víctimes d'un desastre natural quan aquests deixen d'oferir els seus serveis ecosistèmics i, a més, no tenen capacitat per recuperar-se, per reposar-se en un marge de temps raonable. I Andorra no està absenta de fenòmens extrems ni de pertorbacions naturals de certa magnitud, i aquí en podem veure un parell d'exemples, com és l'incendi que va haver-hi a la zona del Funicamp d'Encamp, i recentment els episodis de tempestes amb forts vents, podríem dir vents huracanats,
que van suposar unes destrosses importants a nivell de rodal. Per afrontar el grau d'incertesa i complexitat tenint en compte els dilatats tempos del bosc, són necessàries eines que marquin el camí a seguir a múltiples nivells. En aquest sentit, recentment s'ha aprovat i publicat l'Estratègia Forestal Europea en el marc de l'European Green Deal. Aquesta estratègia centra els esforços en l'adaptació dels boscos a les noves condicions que esdevindran, per tal de protegir els escassos boscos primaris i vells presents, així com per millorar o per promulgar una gestió forestal adaptativa al canvi climàtic i potenciar la recerca en la temàtica. A nivell d'Andorra, també disposem d'eines d'àmbit nacional, com per exemple l'Estratègia Nacional per a la Biodiversitat, en què s'apunta o que ja apunta en aquesta direcció, tot posant èmfasis en la multifuncionalitat del bosc. De tots els tipus de boscos presents a Andorra, ens centrarem a partir d'ara amb els de protecció o de defensa dels riscos per la seva importància social, econòmica i natural i sobretot per la seva fragilitat als impactes del canvi climàtic. De boscos protectors n'hi ha bàsicament de dos tipus, els d'allaus i els de dinàmiques gravitatòries. Els boscos protectors d'allau són aquells que actuen en la mitigació del perill de la formació de l'allau, mentre que els de caigudes de rocs o de moviments de vessant actuen en la mitigació de l'impacte del risc com una mesura de defensa activa. Així doncs, és ben conegut el rol mitigador dels boscos de capçalera en la prevenció de les allaus de neu. De fet, el risc d'allau disminueix amb estructures forestals tipus irregulars, denses, formades majoritàriament per coníferes i amb una alta continuïtat vertical dels estrats del sotabosc. No obstant, aquestes característiques o aquest tipus d'estructures són les més vulnerables a propagar un incendi de capçades d'alta severitat, que en cas de donar-se comportarà un alt grau de mortalitat arbòria, posant en risc la continuïtat del rol protector del bosc a curt i a mig termini i, conseqüentment, incrementant al seu torn el risc de patir el risc d'ocurrència d'allaus. I és aquí on intervé la interacció entre riscos en un context de condicions climàtiques canviants. Per buscar l'equilibri entre l'estructura forestal menys vulnerable al foc i aquella que mitiga el risc de generació d'allaus, parlem de planificació conjunta o planificació multirisc. En aquest sentit, l'objectiu és passar de la situació A a la situació B. Si ens fixem en la vessant de la situació A i analitzant el risc d'allaus, podem diferenciar tres grans zones. Una zona de creació o zona d'alliberament de l'allau, coincidint amb la capçalera, una zona de trànsit, on l'allau anirà adquirint energia, velocitat al llarg del seu pas, i una zona de deposició, que és la que coincideix on l'allau es desaccelera i acostuma a tenir l'impacte socioeconòmic. Fent el mateix anàlisi a nivell de risc d'incendi, i com ja hem comentat anteriorment, veiem que l'objectiu és passar de la situació A a la situació B. Quines diferències hi ha? Doncs a nivell de risc d'incendi, la zona d'alliberament o la zona de creació, l'objectiu és mantenir al màxim la vegetació o la cobertura arbrada, per tal de mitigar la generació de l'allau. Ara bé, aquesta vegetació, aquesta cobertura, ha de ser prou oberta per evitar que en cas d'un incendi el foc arribi a les capçades i generi alta mortalitat dels arbres, però suficientment tancada per evitar la generació d'allaus. Parlem d'estructures pilonívors resistents. Pel que fa a la zona de trànsit, s'observen un parell de situacions. La zona que està directament en contacte amb la zona d'alliberament l'anomenem zona de desacceleració de foc de capçades. Per què? Doncs ben bé això, la funció d'aquest tros de bosc és evitar que en cas d'un incendi ascendent el foc transiti de la superfície a les capçades a la zona d'alliberament. Tanmateix, no tota la zona de trànsit
ha de tenir aquestes característiques. Podem continuar mantenint zones inalterades, zones denses amb continuïtat horitzontal i vertical del combustible forestal per tal de protegir la vessant ja sigui de l'erosió, la conservació d'hàbitats o la biodiversitat. I finalment, a la zona de desacceleració, a la zona de deposició, sí que és cert que a nivell d'incendis és la zona que coincideix amb el màxim nombre d'ignicions degut a l'activitat antròpica. Per tant, proposem un desbrossament de la vegetació i una regulació dels usos en la zona de trama urbano-agroforestal per minimitzar l'ocurrència d'aquestes ignicions. Això en el pla teòric està molt bé, però a la pràctica els dubtes són nombrosos. Per exemple, quina és la densitat òptima de capçades per evitar un foc de capçades i que continuï el bosc mantenint la funció protectora? Quina és la distància òptima d'aquest tram, aquest buffer protector de la zona d'alliberament? O, per exemple, quina longitud de la vessant mínima ha de tenir el tram més naturalitzat? Aquestes o altres consideracions biofísiques, com per exemple l'ecologia de les espècies, els factors d'alineació de Campbell, els models de combustible, les pendents i les carreres, o la interacció amb altres pertorbacions com podrien ser els vendavals, els patògens i les malures, dificulten força la presa de decisió en aquest tipus de planificació. A nivell pràctic, i fins al dia d'avui, s'han realitzat un parell de projectes en relació als boscos protectors i la interacció entre múltiples riscos. En aquest sentit, Andorra Recerca i Innovació està treballant, actualment forma part del consorci del projecte Montclimà, en el marc de l'Interreg Sudoe, i fins l'any passat forma part del consorci Canopé, en el marc dels projectes POCTEFA. En quant al Canopé, es va estar estudiant la interacció entre el risc d'allau i el risc d'incendi i actualment s'està replicant el mètode i adaptant-lo en un bosc protector de caiguda de rocs amb certa exposició al risc d'incendi. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Doncs moltes gràcies a la Societat Andorrana de Ciències per convidar-nos a poder explicar una miqueta breument la importància que tenen els boscos, justament com una de les accions de mitigació per l'acció climàtica d'Andorra. Som la Meritxell i l'Anna, dos de les tècniques de l'Oficina d'Energia i Canvi Climàtic del Govern d'Andorra. La presentació que us farem és molt breu, és senzilleta, són 4 o 5 diapos. Bàsicament us explicarem a nivell nacional què entenem per capacitat embornal, que segurament altres dels ponents de les jornades que heu assistit ja us l'han explicat a nivell tècnic amb molt més detall, però us donarem el context nacional i normatiu que tenim. I també us explicarem aquest context normatiu de compromisos i d'objectius i quin és el joc que juguen els boscos amb tot això. Finalment us farem una pinzellada sobre quina és la metodologia que estem utilitzant per caracteritzar aquesta capacitat embornal dintre del nostre inventari nacional de gasos d'efecte hivernacle. D'acord. Bàsicament, què és la capacitat embornal? Què entenem per capacitat embornal? La Llei d'Impuls de la Transició Energètica i del Canvi Climàtic, que es va aprovar a Andorra el 2018, inclou una definició de què entenem per capacitat embornal. La capacitat embornal no ve a ser una altra cosa que el reservori, ja sigui natural o artificial, contempla la possibilitat que existeixin reservoris artificials, que acumula i emmagatzema aquestes emissions de CO2, que són les que generen aquest efecte hivernacle que ens acaba produint el canvi climàtic. Un dels elements claus a Andorra, bàsicament l'únic que tenim quantificat realment a nivell d'inventari nacional, són els boscos. Els boscos actuen com un embornal, és el principal embornal que tenim al país. Al gràfic que us ensenyem a la dreta veieu la tendència que han seguit aquests boscos des dels anys 80 i justament des del 90 el que veieu és que la tendència d'aquesta superfície de boscos ha anat augmentant en el temps i semblaria que estem en certa estabilització. Això és important perquè nosaltres la caracterització dels boscos la fem a nivell
d'una fotografia estàtica de l'any en què fem l'inventari a nivell de superfícies i de característiques d'aquell bosc, però el bosc va evolucionant i l'evolució que fa aquell bosc fa que canviï la capacitat d'absorció que té al llarg del temps. Actualment la superfície forestal està al voltant del 40% del nostre territori i aquesta superfície forestal, amb la caracterització que tenim feta, que l'Anna explicarà molt més detall després, és capaç d'absorbir aproximadament un 23% de les emissions que generem. Si som una mica més detallistes i parlem només d'aquelles emissions que es produeixen dintre del nostre territori, és a dir, per exemple, estem parlant del fuel tourist concretament, que són emissions produïdes pels combustibles fòssils que venen al país però que realment s'estan emetent fora del nostre territori. Aquesta capacitat temporal en realitat passaria a representar més del 40% de les nostres emissions. Per tant, és un element clau a nivell de mitigació, d'acció de mitigació de reducció de les nostres emissions. I justament el nostre context normatiu, els nostres compromisos, doncs bàsicament tenim la llei d'impuls de la transició energètica del canvi climàtic, que és la que havíem comentat abans, que ens dona la definició de la capacitat embornal, que aquesta llei el que ens diu és quin és el compromís de reducció d'emissions que tenim d'aquí al 2030, que és aquest objectiu del 37% respecte a un escenari immobilista. Anterior a la llei, el 2011, Andorra va signar el Conveni Marc de Nacions Unides del Canvi Climàtic i posteriorment, el 2016, es va adherir a l'Acord de París. Aquests compromisos internacionals el que ens obliguen és a demostrar quin compromís de reducció d'emissions i el progrés que fem d'acord al compromís internacional de no incrementar la temperatura per sobre del grau i mig, 2 graus, a finals del segle respecte a les temperatures de finals del segle XIX. Per assolir això, la nostra darrera contribució determinada a nivell nacional, que va ser més el 2020, el que vam dir és que per assolir tot això nosaltres el que havíem d'intentar arribar era la neutralitat en carboni, és a dir, arribar a emetre només allò que som capaços d'absorbir. Per tant, aquí tornem a repetir la importància de la capacitat embornal del territori. I en aquesta NDC, en aquesta contribució determinada a nivell nacional, ja diem que per fer-ho necessitem mantenir com a mínim la capacitat embornal dels nostres boscos, si no millorar-la. Més recentment, el 2020, el Consell General va aprovar l'Acord de Reconeixement de la Crisi Climàtica i de la Declaració de l'Estat d'Emergència Climàtica i Ecològica. En aquest acord de reconeixement, que aprovat pel Consell General per unanimitat, és molt important destacar que reforcen el fet que s'ha de donar compliment a la Llei de Conservació del Medi Natural i de la Biodiversitat i del Paisatge, la 7/2019. I per què és important? Perquè aquesta llei reconeix les masses forestals com el principal embornal de gasos d'efecte hivernacle al país i recomana que s'han de gestionar per tal de donar resposta justament a les obligacions internacionals en matèria de canvi climàtic que hem comentat anteriorment, que són el Conveni Marc de Nacions Unides del Canvi Climàtic i l'Acord de París. En resum del que hem explicat és que aquests compromisos el que ens porten a Andorra i el que hem expressat a nivell internacional és justament el que veieu al gràfic. Assolir una neutralitat al 2050. I què vol dir aquesta neutralitat al 2050? Doncs aquí ho veieu, és assolir, arribar a un nivell d'emissions de CO2 que igualin la capacitat d'absorció dels nostres boscos, que és la part del gràfic inferior que veieu que posa emissions absorbides. I aquí és on els boscos són un element clau per assolir aquesta neutralitat al 2050. I l'Anna ara us explicarà molt millor com caracteritzem tot això. Gràcies, Txell. I ara explicarem una mica amb més detall realment com fem aquests càlculs, sobretot per elaborar l'Inventari Nacional de Gasos d'Efecte Hivernacle. Llavors ens basem en les directrius que van elaborar el grup intergovernamental d'experts en matèria de canvi climàtic, que són les directrius base que utilitzen tots els països per fer aquests càlculs, perquè sigui tot homogeni i estandarditzat. Llavors, aquestes directrius, en quant a la capacitat embornal, estableixen aquests diferents reservoris de carboni. D'una banda hi ha la biomassa, que es divideix en aèria i radical, hi ha la matèria orgànica morta, que és la fullaraca i la fusta morta, i després el carboni que s'emmagatzema al sol, com a tal. Llavors veieu que és la suma de tots aquests reservoris que donen el carboni total que s'emmagatzema, en aquest cas, als boscos. Llavors, aquí us hem ficat una captura de pantalla del programari que utilitzem per fer aquests càlculs, on introduïm totes les dades i calculem tant les emissions de gasos d'efecte hivernacle com les absorcions. Llavors, en aquest cas, veieu que ja tenim aquí desplegat l'ús del sol específicament del bosc i en el cas d'Andorra tenim totes aquestes espècies, perquè per cada una d'aquestes espècies
les variables per caracteritzar aquests reservoris de carboni seran diferents. Aquestes espècies, aquesta llista, l'hem extret del mapa d'hàbitats i també la seva representació en quant a percentatge dintre dels boscos d'Andorra, doncs cada un quina representació té. Per exemple, per donar-vos una idea, entre el pi negre i el pi roig ja s'assoleix més d'un 80% de representació dels boscos, o sigui, són com les espècies més abundants. I llavors, doncs, com deia, per cada una d'aquestes espècies hem de caracteritzar mitjançant totes aquestes variables tot el carboni que són capaces d'emmagatzemar. Llavors aquí hem d'introduir les taxes de creixement, tant de la biomassa aèria com de la radical, les taxes de descomposició de la fullaraca, etc. D'acord? Llavors, a continuació us expliquem una mica d'on extraiem totes aquestes dades. Bàsicament, ens basem en un estudi que es va fer el 2009, que és aquest que es titula Mitigació del canvi climàtic a través dels boscos d'Andorra. I, per exemple, per les variables de la biomassa tant aèria com radical, partim de les dades de l'Inventari Forestal Nacional de Catalunya i l'Inventari Ecològic i Forestal de Catalunya. Llavors, a nivell d'aquests dos inventaris, agafem les dades dels hàbitats que són els més semblants als d'Andorra i utilitzem aquestes dades que són pròpies de Catalunya però que també són extrapolables a Andorra i les utilitzem. En quant a la matèria orgànica morta, tant per la fullaraca com per la fusta, utilitzem les dades per defecte que ens dona l'IPCC, aquestes directrius, que a falta de dades pròpies utilitzem aquestes que donen per defecte. I després, en quant al carboni que s'emmagatzema al sòl, utilitzem diferents fonts bibliogràfiques, aquí teniu les referències, i utilitzem bàsicament aquestes tres que caracteritzen els diferents tipus de sòl, que serien el de l'estrat arbori, de matolls i de pastures, que serien els tres principals i que depenent del tipus de sòl s'emmagatzema més o menys carboni. Llavors, aquesta seria una mica la foto d'ara de les dades que utilitzem actualment. I llavors, com a millores previstes, dintre d'aquest procés de millora contínua que sempre estem intentant dur a terme amb l'inventari, estem treballant conjuntament amb el SENMA, d'una banda per fer una anàlisi dels usos del sòl, de les superfícies d'usos del sòl i dels canvis que hi ha d'usos del sòl mitjançant la recopilació i avaluació d'imatges satèl·lit. Això ens permetrà caracteritzar millor aquestes superfícies més realistes, sobretot del bosc, i per poder caracteritzar millor aquesta capacitat embornal. I d'altra banda, també treballem per actualitzar aquestes variables que caracteritzen aquesta capacitat embornal. Normalment, els inventaris forestals es fan cada 10 anys o així, la periodicitat és aquesta. Nosaltres estem utilitzant dades ara del 2009, llavors ara ja toca actualitzar-les per millorar aquesta foto i tenir una imatge, o sigui, unes dades més realistes i més específiques i al final pròpies d'Andorra per caracteritzar la capacitat embornal, que com hem anat dient és molt important tenir-la ben caracteritzada perquè és amb el que es basa aquest concepte de neutralitat de carboni i que en base a aquest valor de la capacitat embornal que tingui el país s'articularan la resta d'accions de mitigació per poder assolir aquests objectius. I bé, això és tot. Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi semblat interessant. Us deixem per aquí el nostre correu electrònic, és de l'Oficina de l'Energia i el Canvi Climàtic, per si voleu fer-nos arribar qualsevol dubte que hagueu tingut o qualsevol aportació, serà benvinguda. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Bon dia, Àngels, i bon dia de més companyia que esteu a aquestes jornades de la Societat Andorrana de Ciències. M'heu convidat a fer una presentació. El títol de la meva presentació serà La connectivitat dels boscos andorrans com a corredors de fauna forestal. Aquesta presentació la faré en nom del moviment AD.OC, que ara acaba de complir un any i és un moviment ciutadà que té el propòsit de despertar consciències al nostre país i els temes que toquem són temes socials i també temes mediambientals. Doncs vet aquí.
passarem tot seguit a la presentació aquesta. Els boscos andorrans, com tots els boscos, potser representen un biòtop dels més importants del país, perquè potser són els que alberguen la més gran quantitat amb tant que varietat d'espècies i de famílies de fauna del país. Per què? Perquè presenten dues virtuts fonamentals que són les de proposar plat i proposar sostre, és a dir, alimentació i protecció a una gran part d'espècies. Com ho fan? Aquesta forma de presentar aquesta protecció és, primer, serveixen de tampó amb les temperatures i amb la climatologia, és a dir, que quan fa molt fred a l'exterior la temperatura és més càlida a l'interior, sobretot en temporada estival, i parlant sobretot de resinosos que guarden les fulles durant l'hivern. I després, quan fa més calor a l'exterior, ells proposen un medi més fresc. Després també són capaços de contindre els vents massa forts, les nevades massa fortes, serveixen d'amortiguació per les nevades massa fortes, per les pedregades i per les trombes d'aigües molt grans. Després tenen un marge, que és la zona de contacte amb els altres biotops que hi ha al tomb, que pot ser la zona alpina o els prats de dall o qualsevol altre medi, que són molt rics i que presenten una varietat molt gran per lo que fa al potencial alimentari. Moltes altres coses que trobareu a sobre, com se diu, al folletó que us he enviat també. Totes les espècies animals, no obstant, no tenen el mateix vincle amb el bosc, ni amb qualitat ni amb intensitat. Tenim espècies que es poden presentar com quasi purament forestals, com pot ser la marta, que ella vola d'arbre en arbre, corre d'arbre en arbre, caça pels arbres, nida als arbres, els picots, picot capcer, picot negre, que ells aniden a dins dels arbres, fan forats, mengen insectes xilòfags, s'alimenten amb ceba, els esquirols, que tothom coneix. I aquests són animals que constantment viuen dins del bosc i a més són territorials i no se'n mouen gaire. Contràriament a d'altres animals que també viuen amb els boscos però són grans migrants, com pot ser la becada, que pot arribar de Rússia a Andorra, com poden ser els pinsans borroners, els trencapinyes. Després tenim d'altres animals que també són capaços de sortir del bosc i compartir el bosc amb d'altres hàbitats, com pot ser la gineta, com pot ser el gat fer, com pot ser la fagina, i aquests animals també són capaços de viure en medis una mica més oberts, que poden ser landes, és a dir, que tots tenen un vincle diferent. També tenim els grans mamífers, com poden ser el mufló, l'isard. L'isard a l'origen era un animal forestal que després ha sabut adaptar-se al medi supraforestal. Al mufló hi va l'isard, el cabirol, el cérvol, que són animals que necessiten del bosc, sobretot en temporada hivernal, però també són capaços de viure grans temporades i de fer grans recorreguts a fora del bosc. Doncs, bàsicament, nosaltres parlant del vincle dels animals amb el bosc, no parlarem d'insectes, no parlarem d'invertebrats, però sí distinguirem tres tipus els ficarem en tres grups. El grup dels petits mamífers, que són animals que tenen un vincle molt important amb el bosc i per ells és fonamental no sortir-ne massa perquè la seva vida hi és estretament lligada. Els grans mamífers, parlo de l'isard, del mufló, del cabirol, del cérvol, del porfer, i podem afegir també a aquest grup, encara que no sigui gran marnívor, la guineu, que és un oportunista, i aquests són capaços de viure fora del bosc, grans temporades, però guardant sempre un vincle amb el bosc. I després parlarem dels ocells forestals, com poden ser el gall de bosc, que s'alimenta d'acícules de pi durant l'hivern, el mussol pirinenc, els picots. Doncs aquests tres grans grups són els que separaré a l'hora de parlar
de les barreres que pot existir, que són les que limiten aquesta connectivitat, i a l'hora de parlar de la connectivitat ella mateixa del bosc. Els boscos andorrans. Doncs ara us presentaré tot un seguit de mapes, si me'n surto. Us presentaré tot un seguit de mapes que us explicaran una mica doncs això era la presentació, 34a Diada Andorrana de la 53a UCE, els boscos i Andorra, connectivitat dels boscos andorrans com a corredors de fauna. Aquest primer mapa us presenta la distribució dels boscos d'Andorra i n'ensenya el seu estat de fragmentació. El seu estat de fragmentació, encara que veiem illes petites, no és molt important perquè per tindre una fragmentació important parlant d'espècies animals s'hauria d'assolir distàncies entre fragment de bosc i fragment de bosc d'uns 4 quilòmetres. I en aquest cas no hi ha cap lloc en el que presenti aquesta distància. El que veiem és que els boscos es presenten boscos principalment, he de dir també, de pi silvestre i de pi silvestre, pi roig i de pi negre, Pinus uncinata, i dels híbrids que en resulten, que a l'època que estava a la universitat se'n diu Pinus bugeti de la senyora que els va anomenar, que es diu Flus. Doncs la gran majoria dels boscos estan representats per aquestes essències, tot i dient que hi ha un retorn de l'avet, sobretot en parts baixes o vagues, i després hi ha algunes rouredes i algunes alzineres, però també poca cosa a la part central i sud del país amb zones més baixes. Doncs aquests boscos, majoritàriament de pins, ressegueixen la Y que fan els dos Valires, Valira del Nord i Valira d'Orient, més que s'ajunten al Gran Valira, ressegueixen aquestes Y i fan de banda i banda, l'Obaga i la Solana, unes franges que van des del moment que s'acaba l'activitat humana, és a dir, on no hi ha més prats de dall o urbanitzacions, fins al límit superior del bosc, del que s'ha parlat molt sovint i del que no estendrem, no en direm gran cosa més, a part que aquí a Andorra considerem que s'acaba entre 2.250 i 2.400 al Campeà, que és un dels boscos més alts dels Pirineus, i en funció de l'activitat que hi ha hagut anterior, de l'activitat pastoral, de l'activitat de les carboneres i de les condicions edafoclimàtiques. Doncs aquestes franges ressegueixen aquesta Y i no connecten amb la zona nord, ni la zona nord-oest, ni la zona nord-est, ni la zona oest, amb cap altre bosc de l'exterior. Veiem que connecten sobretot per la seva zona sud-est amb els boscos de l'Alt Urgell. És a dir, no estan connectats ni al Pallars Sobirà, ni a l'Ariès, ni als Pirineus Orientals, ni a la Cerdanya, estan connectats a l'Alt Urgell per 3 boscos principals que són aquí el de Pal, Collada de Montaner, aquí el de Francolí i Canòlic i aquí el de Juberri i de la Rabassa. Doncs connexió dels boscos al sud-est, punt. Tot seguit us parlaré de les barreres que, encara que tinguem una bona connexió dels boscos entre si, això no vol dir que el pas de la fauna sigui sempre possible, perquè tenim tota una sèrie de barreres naturals o antròpiques que limiten aquest pas. La primera barrera que considerem és la barrera altitudinal fronterera, que coincideix en tota la frontera, amb una gran part de la frontera del país. La frontera del país està determinada per serralades gairebé totes superiors a 2.500 metres d'altitud, és a dir, serralades altes. Aquí us he marcat els ports més baixos, el port de Siguer a 2.400, Incles 2.200. Aquest port segurament havia sigut emboscat antes del fenomen de neolitització. El port d'en Valira, 2004, segurament comunicàvem amb els boscos de l'Ariès. Actualment no, però el factor realment limitant de la connexió dels boscos no és només l'altitud, sinó és les grans franges desemboscades que trobem antes de poder connectar amb els boscos veïns.
molts puestos, la distància entre el bosc andorrà i el bosc de l'Ariès o el bosc dels Pirineus Orientals o el bosc de la Cerdanya supera els 10 quilòmetres i això són distàncies importants per certs animals, per ser franquejades per certs animals. Si separem els 3 tipus d'animals que us he parlat abans, aquesta barrera altitudinal és gairebé infranquejable pels ocells forestals. Això ho vam demostrar el 2004, em sembla, o el 2006, no me'n recordo, al fer un anàlisi genètics de diversos galls de bosc que vam recuperar a la Navarra, a l'Aragó, al Pallars, a Andorra, a l'Ariès i als Pirineus Orientals. I la proximitat dels nostres galls, la proximitat dels galls del Pallars era molt forta, però hi havia una distància genètica enorme amb els galls de bosc que hi havia a l'Ariès. Doncs amb això quedava bastant demostrat la proximitat geogràfica, però la distància genètica. Doncs tota aquesta frontera és un impediment pels ocells forestals. També és un impediment per el que són els petits mamífers. Els petits mamífers no arriben a creuar aquestes fronteres, ja que els costa molt allunyar-se realment del que és la zona de protecció del bosc i encara més a l'hivern, quan les condicions són encara més dures. Els que sí poden franquejar aquestes barreres són els grans mamífers, els que he parlat abans, isards, cabirols, cérvols i tot aquest tipus de bestiar. Però, clar, de cara a l'estiu. Doncs aquesta barrera és un factor limitant important sobretot pels ocells forestals, els petits mamífers, i també és limitant pels grans mamífers, tot i que ells puguin continuar travessant. Després trobem unes barreres lligades a l'activitat humana. Aquesta barrera és molt important. Aquí us he dibuixat què són aquestes barreres. Aquestes barreres generalment són en fons de vall i aleshores diversos elements es poden ajuntar per crear aquestes zones que poden ser o dificultosament i perillosament travessables o infranquejables totalment. Aquests elements són les carreteres, els murs de contenció del riu, els murs que aguanten les carreteres, les parets i les valles i les tanques que es fiquen a les carreteres, aquests filats que es fiquen per protegir les carreteres de les esllavissades de pedres, etc., als que s'afegeixen ja zones naturals de penya-segats, de zones més dretes, d'amplada de rius. Doncs mirant tot això, ens donem compte que tota la zona, que tot el fons de vall del Valira d'Orient, continuat pel fons de vall del Gran Valira, disculpeu, és una zona totalment infranquejable per qualsevol tipus de mamífer. És a dir, per qualsevol animal que camine no és franquejable. Excepte en la seva part més extrem nord, diguem, a la zona de passat Canillo, començaria a la zona de la rotonda de Ransol fins a Valira. Allà sí que és possible travessar, però el que passa és que hi ha unes franges de bosc ja poc importants i la població d'espècies és molt més limitada. Doncs tota aquesta zona, tot aquest fons de vall separa clarament els boscos d'Andorra en dos sectors. Aquest que he anomenat, aquesta banda, zona 1, que li direm el bosc oriental, i aquesta zona, i aquest sector, zona 2 i zona 3, que és el bosc occidental d'Andorra. Doncs aquests dos sectors queden completament aïllats per lo que són els mamífers. D'aquí la necessitat tard o d'hora de crear uns passos de fauna, perquè ja haurem d'arribar tard o d'hora, perquè la urbanització no anarà a menys ni la creació d'infraestructures tampoc anarà a menys. I després tenim aquesta zona occidental separada en dues zones, infranquejables des de la Massana fins a les Escaldes, però després ben connectades per la part superior. Els ocells forestals, ells no tenen cap complicació a l'hora de franquejar aquestes barreres, excepte en la part més densa, Escaldes, Andorra la Vella. Un altre problema a la connectivitat dels boscos són els que presenten les pistes d'esquí a Naturlàndia. Les pistes d'esquí, sí, evidentment, els animals poden circular per les pistes d'esquí,
però aquestes funcionen amb les temporades on els animals estan en modus estalvi d'energia, en modalitat estalvi d'energia, i els recursos tròfics, a més, són molt escassos. És a dir, que ells no volen moure's i ells mengen el que troben. El gall de bosc, per exemple, ha de menjar moltes grans quantitats d'acícules de pi per poder generar una part d'energia. Si, evidentment, el llevem de forma repetida, perquè són zones amb un gran impacte turístic i un gran impacte molt freqüentades, diguem, aleshores els animals acaben amb l'agotament energètic i s'emporta la mort. I això és una cosa que he estudiat i me n'he donat compte. Com a exemple, diré que a les pistes d'esquí hi ha ara al 2004, d'ara al 2004, trobem menys de la meitat dels exemplars que s'hi va trobar amb el que és galls de bosc i la densitat d'espècies forestals és inferior a la meitat que a les altres zones on no hi ha pistes d'esquí. Doncs això representa un problema també a l'hora de parlar de connectivitat del bosc. Són zones que, evidentment, els animals, si es poden estalviar de passar-hi, no hi passen, de cara a l'hivern sobretot, però també són zones que es cobren la seu quota de víctimes. Doncs, com a còmput de tot això, aquí teniu el mapa de síntesis, on veieu la frontera altitudinal, la frontera de fons de vall, i veieu els 3 passos principals de fauna forestal connectant amb els boscos veïns. Doncs, el que cal subratllar la importància d'aquests 3 passos, d'aquests 3 boscos que he citat anteriorment, i que siguin boscos que caldria conservar de forma religiosa, cosa que no s'està fent perquè veieu que hi ha les pistes de pal i el complex de Naturlàndia, la Rabassa, que s'interposen sobre aquests passos. I com a conclusió diré que malmetre aquests boscos del sud-est podria contribuir a frenar l'intercanvi d'individus, duient a un empobriment genètic i comprometent el manteniment demogràfic de les poblacions de petits mamífers i d'ocells forestals. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que aquesta contribució pugui servir per alguna cosa. Moltes gràcies. Benvinguts al bosc. Aquest és el so, l'ambient, les sensacions, l'olor que té el bosc. Estem a primera hora del matí, efectivament, i aquest és l'ambient que podem gaudir. És la llum verda. Però aquesta llum verda, aquestes sensacions, aquest cruixir de les branques i les fulles, és realment energia? Podem parlar d'energia en el bosc? Podem parlar d'un guany energètic del bosc directe per l'home, més enllà de l'energia que podem treure del foc cremant els arbres o dels seus fruits? Doncs jo crec que sí. I és per això que avui he vingut a parlar-vos des del bosc. I primer, per explicar-ho bé, m'he fet una xuleta. Ja veureu que la trec perquè vull explicar-vos moltes coses i ho haig de fer en un temps rècord. Per parlar-vos de per què podem sentir, apreciar i recuperar energia en el bosc, hem de començar partint dels axiomes de la física quàntica, en el que tot és un. Ja sabeu que la física quàntica ens explica que moure una petita part és moure el tot. Per què? Perquè tot forma part d'un tot. Partint d'aquesta premissa, evidentment, nosaltres, encara que des d'una cadira no puguem sentir tan directament, formem part del bosc. Què vol dir això? Com ressonem, com sentim el bosc, com atrapem aquesta energia del bosc? Doncs mireu, bàsicament l'home és un ressonador emissor magnètic elèctric de sons i de moltes freqüències. Pensem que el nostre sistema cel·lular es comunica via elèctrica, amb uns impulsos elèctrics molt subtils, i que els arbres,
la natura també viu en freqüències elèctriques. Els nostres xacres, la nostra percepció, aquestes freqüències que nosaltres sentim a través dels meridians, a través d'aquestes barreres o elements que són fluxes, nodes, els nadis, que expliquen aquesta energia elèctrica, ens fan entendre que l'electricitat forma part de nosaltres com també de l'entorn. Aquest és un primer element del que us volia parlar. I per què és important això? Doncs perquè aquesta capacitat sorgeix justament del nostre ADN. Ho diu Garayev, ho diuen després d'altres especialistes. Peter Garayev és un biòleg rus que ens ha explicat ara fa 6 o 7 anys que a l'ADN, el 90% del nostre ADN no és ADN escombraries, no, sinó que estem utilitzant un sistema supercomplex, una llengua, un llenguatge, una sintaxi, que és aquest 90% del nostre ADN que ens ajuda a entendre freqüències, sons, moltes interaccions que nosaltres creem amb el nostre entorn. I això és realment important? Doncs sí, no només perquè ell en diu el codi de Déu, és a dir, la manera en què ens connectem amb moltes més coses de les que ens sembla amb la part tàctil, amb la part de comprendre les fulles. Més enllà d'això, Garayev ens explica que nosaltres som capaços d'entrar en contacte, en diàleg a través de freqüències, i és així com es transporta la informació biològica. Bé, i no només això, sinó també que hi ha un altre element més sutil encara. Hem passat de l'electricitat, del magnetisme a l'electricitat, aquesta freqüència que som capaços d'escoltar. Hi ha un altre element importantíssim i més subtil, el que creem amb les nostres emocions. És molt important. Ja se sap, ens ho diuen molts especialistes, ens ho diuen cardiòlegs, però també físics, biòlegs, que el cor és l'autèntic centre magnètic, elèctric i de pensament del nostre cos i de la nostra presència en el món. El cor té el seu propi sistema neurològic, la seva pròpia capacitat, ho diuen els xinesos des de fa temps immemorial, És el cor el rei del nostre cos, de la nostra essència, i el cervell només està al servei del cor. I per què és important això? Perquè el que nosaltres sentim, el que nosaltres no només emocionem, sinó pensem sobre el que emocionem, el que nosaltres sentim crea energia i és una font energètica superimportant i que ens dona vida. Molt bé, hem vist quin és el nostre patró de comunicació amb l'exterior i què significa això quan estem aquí, enmig d'aquest bosc, que el que us hem portat perquè és un bosc ple de llum verda i aquesta llum és part de l'energia que rebem. Doncs és important perquè el bosc no només està capacitat per ser un sistema propi, el bosc és el 85%, la massa vegetal, com diu Stefano Mancuso, és el 75% del que pobla la Terra. Nosaltres només formem part del 0,3% de l'espectre animal que està poblant la Terra. Això trenca una mica els esquemes, doncs realment el bosc és molt important. Què és el bosc? Doncs el bosc és un sistema que es comunica a través de la terra. Els arbres entre si es comuniquen a través de milers de fongs, de les arrels, de freqüències minúscules, de sons, d'olors. Ells tenen el seu propi sistema de comunicació i nosaltres, perquè som un tot, ens comuniquem amb aquest tot. Nosaltres formem part de la Terra, com el bosc, som fills de la Terra i, per tant, aquesta consciència còsmica ens empara, ens acull, ens permet la vida. Realment ens podem comunicar amb el bosc. Quan nosaltres entrem i sentim la fresca del bosc, sentim l'olor de les seves fulles, però és més, el nostre cos és capaç de sentir les freqüències més enllà del que oïm amb l'oïda externa,
ho podem sentir amb l'oïda profunda i podem sentir directament amb el nostre ADN, doncs el que estem és vibrant, entrant en la freqüència del bosc i ens alimentem del bosc. I vull acabar amb una cosa fantàstica. Ara acompanyarem la meva mà fins al terra d'aquest bosc, perquè en el terra del bosc, en el terra a la terra mateixa, hi ha la més gran font d'energia còsmica en contacte amb la gran massa, amb la Gaia. La Terra ens dona unes freqüències extraordinàries. És el que ara es coneix com a Earthing, perquè coneixen des de temps immemorial totes les comunitats indígenes d'arreu del món. Fa uns dies es va celebrar el dia de la Pachamama, no? El dia de gaudir, de sentir, de retre homenatge a la gran Mare Terra. La Terra s'ha comprovat amb diversos estudis i en diversos anàlisis que s'han fet que ens dona una freqüència, la freqüència de ressonància Schumann, que, com sabeu, impacta contra el nostre hipotàlem. Estem lligats, tota la natura, tots els animals, totes les persones, totes les plantes, tots estem lligats amb la ressonància Schumann i és gràcies a aquesta ressonància que podem detectar la importància de la nit i el dia, el pas del temps. No? Doncs la ressonància Schumann també és aliment directe per nosaltres. Només cal que us descalceu, senzillament, i poseu els peus, les mans, al màxim de cos en contacte amb la terra. Hem comprovat que la terra té una capacitat per adaptar-se al nostre cos i per subministrar-nos una modulació del nostre sistema immune de tal manera que no només ens descarreguem de la càrrega elèctrica que hi ha present en la Terra, no només ens descarreguem d'aquesta càrrega que està en el cel i que és tan impactant ara a través del 5G i moltes altres, sinó que a més ella modula el nostre sistema, l'adapta, ens fa perdre el dolor, ens fa perdre inflamació corporal i ens dona suport al nostre sistema immune. La Terra, a més, el bosc, explica quina és l'energia que està vigent. Ho veurem. Ara la càmera m'acompanya i veiem al nostre costat un arbre que és mort, no? I veiem que no ha mort per casualitat. És molt probable que si nosaltres tracéssim una línia veuríem com aquí està passant alguna cosa. El bosc és viu. Per què? Perquè hi ha elements geològics, interaccions amb la terra, falles, corrents d'aigua, línies Hartmann que provoquen que la terra sigui un ésser viu, que nosaltres quan entrem al bosc captem aquesta vivència i per això en alguns llocs estem més còmodes i per d'altres incòmodes. Anem a triar un lloc i simplement anem a gaudir de l'experiència única i espectacular de sentir el moviment i la geometria de la Terra, perquè la Terra, el bosc és pura geometria. Observeu les fulles, la retícula de les fulles i observareu que és justament la creació d'una geometria que es repeteix en molts àmbits, també en nosaltres. Nosaltres som fills d'una geometria universal, patrons, arquetips universals que mantenen en complet moviment, més lent o més ràpid, tot. Això fa que sempre estem en contacte, sempre ens estem alimentant, sempre formem part de l'energia del bosc, de l'energia de la terra, de l'energia del gran sistema, que significa la consciència còsmica, feta d'amor, de bon humor, de coratge, de paciència, perquè som energia vital. I moltes gràcies per seguir-nos i per estar aquí gaudint justament de la terra i del bosc. Salutacions, una malta passada fa que hagi hagut de marxar abans d'hora. Em sap molt greu no poder estar aquesta jornada
sobre boscos. Aquesta jornada andorrana, de fet, els he trepitjat molt, els boscos d'Andorra, però fa molts anys. Jo crec que els boscos andorrans són proporcionats amb aquests d'Andorra, és a dir, tenen una bona escala, tenen diversitat, és a dir, des dels boscos més mediterranis de Santa Coloma fins a les aventures més altimontanes, està proporcionat i ha coexistit bé amb tota la demografia i tota la construcció i mantenen una diversitat important. Jo crec que, de tota manera, la meva previsió era parlar-vos del context d'emergència climàtica, que això no ho hem d'oblidar mai. És a dir, estem en una situació que Nacions Unides ha fet una proclama que és extrema, és a dir, no és que hagi declarat la urgència, sinó l'emergència relacionada amb aquest escalfament global i que realment això ens posa en una situació tots els sectors professionals hem de treballar amb el medi. Aquest és un tema de cap disciplina, és un tema dels biòlegs i dels geògrafs i dels ecòlegs, és absolutament interdisciplinari. No podem estar tocant el violí ens està cremant el bosc metafòricament. Per tant, no hi ha cap línia professional que tingui més veritats sobre el bosc. I es veu en les ponències que es presenten a la jornada, es veu aquesta diversitat de visions, de mirades, però sobretot que ningú caigui en el pany de creure's protagonista d'una visió exclusiva. Ens cal aprendre a treballar amb la interdisciplinaritat, no la multidisciplinaritat, que cada un s'ho miri de la seva manera i se'n vagi cap a casa, sinó aprendre a treballar interdisciplinàriament, unes mirades que ens ajudin a que cada visió tècnica, professional, social, permea l'altra. Aquesta és la invocació en un context de tanta singularitat i de crisi en el que no ens podem equivocar. Per tant, jo crec que Andorra, altra vegada, amb el seu tamany, ben proporcionat, pot servir també, sobretot per Andorra mateix, però fins i tot per donar una mirada més universal, com també un espai monitoring, un espai de monitorar aquest sumeix de temperatura sens dubte d'origen humà en una fracció molt notòria, i els boscos andorrans, un dels grans luxes, a part del que representen en quant a biodiversitat, és que són paisatge sentinella. És el millor que pot tenir Andorra per monitorar bé i per saber com es manifesta aquest escalfament global a través dels boscos. Que us vagi molt bé. Bona jornada.